El projecte Workshops són una oportunitat d'aprenentatge. Els considerem una oportunitat d'aprenentatge però no només per l'alumnat, també pel professorat implicat i fins i tot pels exalumnes que volen participar-hi. Es tracta d'una sèrie de tallers que hem organitzat a la franja de la tarda, quan l'alumnat ja ha acabat el seu horari lectiu, i que permeten poder fer tallers de diferents tipus. Poden ser tallers de reforç d'una matèria, però també poden ser projectes de millora de qualsevol aspecte que qualsevol alumne pugui venir amb la idea de dir escolta, per què no provem tal cosa? Provem-la. Avancem plegats en el sentit de descobrir tot aquest camí que suposa desenvolupar un projecte. I com ho fem? Doncs organitzem un horari de tallers a les tardes, normalment entre les 3 i les 5, i els alumnes de forma gratuïta i voluntària es queden a la tarda a desenvolupar el projecte que estigui proposat en aquell moment i el que hi vulguin participar. Es tracta d'alguna forma de poder donar un espai on tothom, alumnat, professorat i exalumnes, puguin desenvolupar projectes i siguin emprenedors. Normalment sempre diem que hem de tendir a formar persones o acompanyar persones que siguin emprenedores i els hem de donar aquest espai perquè puguin ser emprenedors i innovar amb les seves iniciatives d'alguna forma. Els workshops ens permeten trencar la dinàmica d'una classe convencional. Deixem de ser el professor amb totes les respostes i passem a ser simplement un més de l'equip. De fet, la majoria de workshops neixen sempre d'alguna pregunta que nosaltres no sabem ni respondre, i això permet que durant aquest procés es generi un vincle amb l'alumnat molt més pròxim. A més, també dona l'oportunitat a l'alumnat de no estancar-se directament en una modalitat i borrar l'etiqueta de tu ets de ciències o tu ets de lletres. Per què un alumne del tecnològic no pot gaudir de la literatura, per exemple? I aquests espais permeten a l'alumnat provar, descobrir si els agrada, equivocar-se, jugar i fins i tot definir-se. Hi ha diferents modalitats de workshops, algunes de reforç i ampliació com el de matemàtiques, també hi ha el de llengua anglesa o llengua francesa, i també tenim alguns que culminen el seu projecte amb un viatge internacional, com podria ser el de literatura anglesa cap a Londres, o el d'International Book Trailers, que genera una xarxa en 2 escoles, una a París i una a Holanda, i culmina el seu projecte amb la visita a aquestes escoles. Els workshops, igual que són de diferent tipologia, també són de diferent durada. Podem trobar workshops que siguin d'una sessió, de 2 sessions, de 3 sessions, d'un trimestre o de tot un any. Tot depèn del projecte que es vulgui desenvolupar. En aquest sentit, també adaptem l'avaluació al tipus de temporalització que vulguem organitzar. I és molt important aquest aspecte, perquè el que volem aconseguir finalment és que hi hagi un gaudi per l'aprenentatge, que els alumnes tinguin interessos, que tinguin una curiositat per conèixer diferents aspectes que els puguin cridar l'atenció en qualsevol moment. I en aquest sentit no hi ha una avaluació numèrica com podríem tenir en un ensenyament reglat com podria ser el batxillerat, sinó que l'avaluació és personal, és el profit que un tregui i el coneixement que un adquireixi després de desenvolupar un projecte com pot ser un de sorgit dels workshops.